El 1994, Nacions Unides va establir el 15 de maig com a data per commemorar el Dia Internacional de les Famílies. Amb aquest motiu de base, el Saló de Plens de l'Ajuntament ha acollit aquest dijous un acte institucional per tal d'impulsar una reflexió sobre l'estat i el paper de la família en la societat actual. Potenciar el respecte i la protecció de la diversitat d'estructures familiars han estat els conceptes que han centrat l'acte. La Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans a la ciutat, a la qual l'Ajuntament de Terrassa s'hi va adherir l'any 2000, preveu i diu: la ciutat protegeix el dret a la vida privada i familiar i reconeix que el respecte a les famílies, en la diversitat de les seves formes actuals, és un element essencial de la democràcia local. L'eix central de l'acte commemoratiu ha estat la conferència Monoparentalitat en el context de la diversitat familiar, que ha comptat amb la participació de Dino Dianella i Esther Batalla, membres del grup de recerca Còpolis, Benestar, Comunitat i Control Social de la Universitat Autònoma de Barcelona. Els dos experts han analitzat l'actual situació d'aquest tipus d'estructura familiar, cada cop més habitual i que a Espanya es troba ja en 1.400.000 llars. Aquests nous tipus de família suposen una fractura de l'arrel d'aquest tipus de família clàssica. I tot i que en els darrers anys alguns d'aquests canvis han sigut objecte d'atenció específica per part del Parlament espanyol, com és el cas, per exemple, dels matrimonis entre parelles homosexuals, existeix encara una gran diversitat de fórmules de convivència que tenen un difícil encaix en el tipus d'estructura econòmica i social actuals, com per exemple ho és la monoparentalitat. Els dos ponents han analitzat l'evolució del concepte de família monoparental en els darrers anys. Tot i que han reconegut que s'ha avançat molt, han coincidit en advertir que aquest tipus d'estructura familiar encara no està prou tinguda en compte per les polítiques d'estat, per la qual cosa corren el perill de caure en la marginació.